Benvinguts i benvingudes a Benaguasil. El dissabte 20 de setembre a esta localitat del Camp de Túria es disputava la pujada a la Montieleta, la muntanya on està ubicat el santuari de Nostra Senyora de Montiel. Carrera clàssica en el calendari degà i que atrau als aficionats a córrer de la província de València. No faltaran els amics del Club d'Atletisme Utiel. El club a córrer per l'Horta Benaguasil organitza i aporta participants. Els del Ribapeu tampoc se la volen perdre. Primer cal buscar-se en la llista dels dorsals, encara que sigues el líder del circuit. O que te diguen Marcelo Mauricio. Venien amb ganes els participants, com en totes les carreres del circuit. Per ambientació no anava a ser. Bueno, la carrera consta de 10 quilòmetres i a partir del quilòmetre 3,5-4 es comença el que és la pujada a l'ermita de Montiel, la muntanya, que són aproximadament 800 metres de pujada. I després se baixa, que ens queden 6 quilòmetres de carrera fins arribar així, fins la meta altra vegada. A veure, pel poble és un event molt especial, perquè cada vegada hi ha més gent, més gent que s'apunta. Dona a conèixer el poble, dona a conèixer els locals, i la veritat és que cada vegada té més acollida. Enguany tenim uns 500 participants, vull dir que la cosa va... A més, és una carrera molt coneguda perquè si alguna cosa típic de Benaguasil és que tot és pujadeta. I és algo que s'anomena per els voltants, no? Per tots els alrededors, per els pobles, sempre la carrera de la pujada de la Montieleta és una pujada molt especial i molt significativa per als corredors en si. Pues bueno, la carrera al final és un típic ja de festes, està dins del circuit de la DIPU, és la 18a edició i és un dia molt festiu per a la localitat. És una fetge clave dins de les nostres festes patronals i pense que cada any té més participació, té més importància, no? Té més pes dins d'elles. Clar que té rellevància i només cal veure la resposta en participants del club anfitrió, la CPL de Benaguasil. Els del Never Stop no se'n perden ni una. Camisetes dolces les que lluïen alguns participants. Estem en la prèvia i ens apropem a poc a l'hora de l'inici de la carrera. Patricia Montalvo ja està a punt. Els de Vilamarxant encara fent-se fotos. I els Correliana. Vinga, braços amunt per a la foto general i comencem. A les 18:30 hores del 20 de setembre es donava l'eixida a esta carrera. Més de mig miler de participants iniciaven l'aventura en l'última vesprada de l'estiu del 2025. Alegria i eufòria inicial que prompte amortiguarien les costeres típiques de Benaguasil. És la característica típica d'este recorregut, o puges o baixes, orografia típica del Camp de Túria. Els primers metres encara donen per a saludar, després ja serà una altra cosa. Abdelmajid Elissouf, Luis Agustín Escriche i Borja Añón ja s'han distanciat dels seus rivals. Luis Félix Martínez encapçala els perseguidors del triplet inicial. Mathieu Lincent i Julián Ramírez entre ells. Daniel Morales d'Utiel també venia destacat. Acompanyat per un ciclista veiem a Javier Domínguez, primer local. El pilot està estirat en este primer pas per línia de meta i no hem d'esperar molt per a veure a les germanes Jimeno encapçalant la carrera femenina. Molt pront el recorregut es complicarà amb la pujada a la Montieleta. Esta costera és només un aperitiu. Elissouf ja marca distàncies amb els seus rivals. Portem només 3 quilòmetres i comença la part més complicada de la carrera, també la més determinant. Una carretera en doble sentit de pujada i baixada en la que Elissouf es distancia en primera posició i on Borja Añón i Luis Agustín Escriche mesuren forces per a lluitar per les posicions de pòdium. Dalt de l'ermitori de Nostra Senyora de Montiel, Añón ja passa destacat en el segon lloc. Luis Félix encara manté la tercera posició sobre Lincent. I Julián Ramírez patís per a no distanciar-se excessivament. Javier Domínguez continua sent el millor entre els corredors de Benaguasil. I en categoria femenina també hi havia novetats. Laura Domene del Metaesport coronava en primer lloc. Geles Jimeno i la seva germana venien en segon i tercera posició. Pujar exigís un gran esforç i la baixada necessita sobretot habilitat. Sense dubte, la pujada a la Montieleta marca la carrera. Alguns la fan fins i tot caminant. Anna tira de Geles en la baixada. I Laura, per davant, defensa el primer lloc.
Daniel Dutiel i Andrés del Correliana lluiten per estar entre els 10 millors de la carrera. Estem al 6, queden encara 4 quilòmetres, però la selecció de la prova està ja clarament feta. En la categoria femenina sembla prou decidida, amb Laura Domene primera i ara hi ha Geles Jimeno com a segona. Ana Jimeno s'ha quedat tercera, però Patricia Montalvo no ve molt lluny de la corredora del Serrano. Laura vola a bon ritme cap a la línia de meta, on aterrarà una vegada més de manera indiscutible com a guanyador Abdelmajid Elissouf, de l'equip Alejandro Sanz. El seu temps, 31 minuts 26 segons, nou rècord de la prova. Que la carrera ha ido muy bien y estaba preparado. Había poco de humedad y la subida y todo eso, pero bien, la verdad es que muy contento de ganar esa carrera y he hecho récord el año pasado y también he vuelto a hacerlo ese año. Estoy muy contento. Un minut i mig després arribava Borja Añón del Metasport. La carrera igual que el año pasado, la carrera está muy bien con la subida a la Montieleta, que es muy dura. Y nada, luego aquí el ambiente en el pueblo genial, así que muy bien. El pòdium absolut el va completar Luis Agustín Escriche. Quarta posició per a Matthew Rinsen. Cinquè lloc per a l'incombustible Luis Félix Martínez. Sisena posició per a un altre veterà il·lustre, Julián Ramírez. Millor local amb cinta de guanyador, Javier Domínguez. I guanyadora femenina absoluta, un any més, Laura Domene. Súper contenta, llevo varios años viniendo y al final es una carrera que siempre está en el calendario porque me gusta, me encanta ver a tanta gente por las calles, al final que te estén animando durante todo el recorrido es una pasada y nada, muy contenta con el resultado. Amb sabor de victòria entrava en segona posició Geles Jimeno. Consistían en la subida a la ermita, que ahí se disputaba el premio de la meta volante y la verdad que lo he dado todo, pero no lo he podido conseguir. Pero bueno, estoy contenta porque me ha apretado todo lo que he podido, ha hecho mucho calor, lo he aguantado muy bien y bueno, al final me llevo una segunda posición que bueno, no está nada mal. El pòdium femení el va completar Patricia Montalvo, sorpresa fins i tot del seu rendiment. Cuando menos te esperas es cuando mejor te salen las carreras. En las carreras anteriores como que me he puesto un poquito de presión a ver si podemos empezar bien, pero ya tengo comprobado que el calor fatal. Es un circuito muy bonito, pero muy exigente. Y la verdad es que cuando más tiempo lo haces, más lo disfrutas. Por lo tanto, hemos disfrutado otro año más. Las subidas cuesta bastante, la Montieleta por supuesto, pero se disfruta, que es lo importante. Lo ha dicho toda ella. El recorrido ya lo conocíamos porque hemos venido muchos años a hacerlo y si volvemos es porque nos gusta. Pues muy bien, para ser la primera experiencia subiéndola, hemos hecho 49 minutos y la verdad que bastante bien. Corre per així per Benaguasil, per el casc urbà, que la gent no para d'animar-te i de més, i després la pujareta a la Montiel. Bien, era la primera vez que la corría y súper bien. Dura la subida, pero bien. La carrera me ha ido muy bien, la subida es dura. Y es una carrera estupenda, muy bonita porque tiene sus subidas, sus bajaditas y es muy amena. Y la verdad es que es fenomenal, un poquito de calor, pero bueno, pero bien. Pues ha anat molt bé, ha sigut un poco dura, pero bé. Pues la verdad es que sí me ha gustado porque tiene las cuestecitas y se hace muy amena. Yo la prefiero con cuestecitas y bajaditas, así que el primer año estupendo. Hoy en la carrera pues muy bien, he entrado en el centro de la general y he hecho 42 minutos, he hecho el récord de la carrera. Bueno, esta carrera siempre es dura, para ser una dauca no es una dauca corrent. Bé, és molt dura, però val la pena. L'ambient molt xulo, com sempre, com tots els anys, indiscutible, no falla. La Montieleta sempre té un recorregut, tots els coneixem, des que són d'ací, i l'ambient és impressionant. L'ambient sempre impressiona a Benaguasil, una carrera on és impossible no acabar amb un somriure. El circuit agafa ara velocitat de creuer. Tenim 3 setmanes consecutives amb carrera. La propera tindrà lloc el dissabte 27 de setembre a Torrent, amb una 5K que a més serà solidària. Però això ja serà una altra història.